Roberto, tu solo de saxo. En Madrid, aquí hi ha una rampa que puja a l'escenari. Llavors, a Madrid volen que el solo de saxo sigui aquí. Quan comenci la cançó, tu i jo marxarem i et deixaré com aquí a l'entrada. Això és la platea de gente. Vale? Tu, quan vegis el moment, camines, perquè la gent et vegi, no passa res. Que al final la gent estarà pendent de mirar-vos a vosaltres. Ningú sap que ha de sortir un saxo. Va haver de tocar ja quan pugi, no caminant. Toques ja en el punto... Quan arribi, no? Exacte, no. Aquí quasi bé no et veurà ningú. Aquí potser s'ataca una mica ja, però aquí no et veurà ningú. Llavors, en ese momento, justo antes del solo, te plantes, però això ho mirarem tot, no patiu, el mateix dia, al matí. Només quan arribeu estarem mirant això.